A mitjans del segle passat, açò és de veres, en digueren a mi, vivia per la partida d'Orgella, que era el cor de l'Horta d'Alacant, un llaurador no massa ric, que tothom coneixia pel tio Roc. Devia tenir aquest home una edat de 40 anys i posseïa una finca xicoteta amb vinyes i ametllers que li donava per viure passablement. Però el tio Roc tenia les seues ambicions i el cas és que un dia se li va ficar dins el cap la idea de comprar més terres. Eixamplaré la meua propietat, pensava, i em faré ric amb el meu treball, com Déu mana. Com que no tenia molts diners, hagué de demanar un préstec a un d'aquells usurers que, segons deien les males llengües, treballava per a un marquès o comte d'Alacant, a qui agradava molt traure bons beneficis sense embrutar-se les mans. Les condicions que imposava aquell usurer, home astut i fals, eren tan dures que el tio Roc hagué d'hipotecar la seua finqueta. Quin mal assumpte! Però aquell prestador, escanyapobres, embolicava el pobre llaurador amb les seues paraules. Qui no arrisca no pisca, tio Roc. El tio Roc era un home orgullós i valent i no tenia por de res. Que no era ell un home treballador. Treballaria més que mai i en un any seria un propietari ric, ben considerat i respectat per tots, fins i tot pels senyorais d'Alacant. El llaurador acceptà les clàusules d'aquella perillosa hipoteca i se'n tornà al seu hort. Però les coses no sempre van tan bé com desitgem i moltes vegades el qui fa de valent ho paga. Aquell hivern no va ploure gens, no caigué ni una goteta, si de cas alguna pluja fina i menuda, d'aquestes que no arriben en terra. A finals de febrer, quan ja tots els ametllers apareixien coberts de flors, vingué una gelada criminal que va llançar a perdre tota la collita d'ametla. El tio Roc es desesperava, tot i que confiava que a la primavera alguna pluja caritativa salvara el raïm i un poc de l'ametla. Però no ho fou així. Passà el mes d'abril, s'escolaren maig i juny i el cel, cruel i impassible, sempre apareixia blau i brillant, ras com un ull de peix. Després d'un estiu abrasador, amb una calor que badava les pedres i les parets de les cases, tot es va secar. No hi valgueren rogatives ni processons. L'horta sencera feia làstima. A començaments de setembre, uns núvols grans com muntanyes, grossos i onflats, com enormes borrallons de cotó, es congriaren sobre aquestes terres i deixaren caure la pedregada més gran que mai no serà vista. Ni els meus vells recordaven res paregut a allò. Aquell any la fam va visitar les cases de molts alacantins, entre elles la del tio Roc. Arribà el cap d'any i el bon llaurador no va poder pagar a l'usurer. Aquest ho va comunicar al senyor comte o marquès i allò va ser la ruïna del tio Roc. Va perdre totes les terres i es va quedar enmig del carrer. Però el nostre amic no es descoratjava fàcilment i, malgrat tot, no perdia l'esperança d'esdevenir ric algun dia. Així es va decidir d'anar-se'n a Barcelona a trobar fortuna. Amb els 4 xavos que li quedaven, comprar el passatge i s'embarcar. Tornaré ric, es va prometre, o jo no sóc un home com cal. Aquell dia, a hora de posta de sol, un vaixell ple de comerciants i aventurers es feia a la mar. El tio Roc anava una miqueta entristit, a haver de deixar el seu Alacant. Que malament havien anat les coses. Amb aquests pensaments s'acompanyava el bon llaurador quan un dels mariners del vaixell, que es veu que el coneixia, el va saludar.
El tio Roc, desitjós de parlar amb algú que li poguera explicar coses del viatge o que li contara com era Barcelona, i perquè, secretament, tenia una mica de por a la mar, li mogué conversa. Parlaren amigablement, i quan passaren per davant del cap de l'horta, el mariner digué: «Roc, has vist que bonica es viu la serra de l'home?» «Vols dir el Cabeçó?», replicà el llaurador. Els mariners solen dir-li la serra de l'home perquè sembla un home gitat de costat, encara que també coneixem el nom de Cabeçó d'or. Puig que ja saps que en aquella serra hi ha or, un tresor dels moros. «Això diuen alguns», respongué el tio Roc, «però jo no m'ho crec». «Doncs jo puc assegurar que sí. Al Cabeçó hi ha una cova que es diu del Canelobre, i dins d'ella hi ha soterrat un tresor que un rei moro va deixar a la seva filla, la princesa. El que fa és que no hi ha qui s'atrevisca d'anar i a buscar-lo». Aquelles paraules encuriosiren el nostre llaurador, el qual va demanar al seu amic que li contara aquella història. Això diuen que va ser començar a dir el mariner a mitja veu, com si alguna cosa li fera por, quan encara vivien molts moros entre nosaltres, ja fa molts anys. Allà, al peu del Cabeçó, hi ha un poble que es diu Busot, que en aquell temps ja era habitat pels cristians, però on encara quedaven bastants morts. Les relacions entre els uns i els altres no eren dolentes, encara que, com era natural, els cristians manaven, els moros obeïen i tots estaven en pau. Entre aquests moros hi havia un home important anomenat Ali, que descendia d'un antic reietó àrab. Ali era molt ben considerat per tots, principalment pels seus germans de religió. Tenia una filla extraordinàriament bella, que li deien Gessamina, a la qual estimava molt. Però, desgraciadament, aquella harmonia, aquella pau en què tots vivien, es va acabar de sobte. Un dia arribaren al poble notícies que els llauradors dels pobles veïns s'havien alçat contra llurs senyors i que, inesperadament, els moros havien pres partit dels aristòcrates. Les notícies corrien de boca en boca. Tothom es malfiava dels moros. Els problemes més xicotets s'exageraven de tal forma que l'ambient es va fer insoportable. Ali, que havia vist com els cristians s'armaven i que alguns moros ja havien fugit a la serra, va dir a la seva filla: «Gessamina, les coses van molt malament i no sé què em pot passar. Jo tinc por per tu, que si a mi em maten, què faràs tu tota sola en aquest poble, que ja no ens vol? Aquesta vesprada portaré a la cova del Canelobre un cofre tot ple de joies i unes orses plenes de monedes. És el nostre tesor. Si a mi em passa res, tu podràs viure bé, com la princesa que ets. Amb aquestes riqueses, i si vols, podràs tornar-te'n a l'Àfrica. Jo soterraré tot això a l'entrada de la cova, al peu d'una roca que és il·luminada pels darrers rajos del dia, abans que el sol no s'amague darrere la penya de Xixona». Dites aquestes paraules, Ali se'n va anar sobre la seva mula camí de la cova. Arribat que fou allà, va soterrar el tresor on havia dit a sa filla, i quan ja era de nit fosca, va baixar de la serra. Però alguns cristians del poble ja s'havien revoltat i, com que sabien que Ali tenia diners i riqueses, anaren per ell. A mitjà camí, entre el Cabeçó i Busot, aquells homes li isqueren al pas i el mataren, perquè no els va voler dir on havia soterrat el tresor. Amagada a casa, la princesa Gessamina esperava son pare que no tornava. L'angoixa que sentia li feia un nus a la gola. Tenia un mal pressentiment, que a son pare l'havien mort. Passaren dures hores, 3,
4. Gessamina no va poder esperar més. Aniria a la cova tota sola. No tindria por. Que no era ja una princesa? Doncs ara calia demostrar-ho. A replegar les poques coses de valor que quedaven dins la casa, prengué el seu madall de seda i, ben cobert el cap i la cara, s'atreví d'eixir. Quina nit més negra feia, quin silenci espès i vigilant. Decidida encara que, amb molta por, Gessamina prengué la senderola que conduïa a Canelobre. Feia fred. La serra sencera semblava arrupir-se com si un espant irracional s'haguera emprat de tot, dels arbres immòbils, de les pedres impassibles. Gessamina caminava de pressa senda amunt, però quan va arribar a la gran curva que fa el camí, va veure tombat en terra el cos d'un home mort. Era son pare. La princesa començà a plorar amb grans lamentacions, però de sobte va sentir la rumor d'uns veus. Tot fixant la vista sobre el camí, albirà un grup d'homes armats que segurament eren els assassins de son pare i que venien cap a Canelobre. Ràpidament, Gessamina li digué adeu amb un bes i començà a fugir cap a la cova. Aquells homes, com que ja clarejava, la veren i arrencaren a córrer darrere d'ella. La princesa entrà dins de la caverna. Ella coneixia un passadís que des de la cova del Canelobre, per baix la muntanya, eixia a la mar per la cova del llop marí del Calpello. Per aquesta galeria fugia Gessamina, tota plorosa, abandonant son pare mort i el tresor, quan va sentir les veus d'aquells criminals que ja eren dins la cova. Un d'ells va amenaçar amb forta veu. «Ix, mora, que t'esquarterarem si no ens dius on és el tresor». Gessamina, des de les profunditats de la muntanya, va cridar: «Maleït siga qui furta el meu tresor. Morirà mateix que mon pare». Aquestes paraules, dites a tanta amargura, carregades d'odi, ressonaren per la caverna amb la força de quelcom sobrenatural. Els assassins fugiren espadrodits. Quan el mariner conclogué la seva narració, tot dient que no hi havia ni homes ni cor per anar a buscar el tresor, el tio Roc va sentir un calfred estrany. Des del vaixell on viatjava, el llaurador va veure com el cabeçó d'or desapareixia fins la foscor de la nit. El tio Roc anà a Barcelona, però les coses no van resultar tan fàcils com ell s'havia pensat. Res de tot. Allí, feina i pa i peix. Allò no era arribar i pouar com alguns li havien dit. A les nits, llitat sobre el seu llit, amb els ulls oberts per l'insomni, el llaurador recordava la història del tresor del cabeçó. Ben prompte, aquesta llegenda esdevingué una obsessió, una quimera per a ell. No podia passar un dia sense pensar-hi. I d'aquesta forma vingué el moment en què es digué: «Roc, aquí no eixiràs de pobre, tornaràs a Alacant i buscaràs el tresor». Als pocs dies, el tio Roc tornava a la seva terra amb el mateix vaixell que l'havia dut a Barcelona. Des de la borda de l'embarcació, el llaurador buscava en la vista el perfil majestuós del cabeçó. Quan ja era a prop d'Alacant, el pogué veure així com és, gran i magnífic, embolcallat per una gasa de boira fina i blanquinosa. En cert que va arribar a terra, el tio Roc no va pensar altra cosa que dirigir-se al cabeçó a buscar el tresor de la princesa. Ja veurem si hi ha o no hi ha cor per anar, trobar-lo i emportar-se'l. Amb aquesta idea va comprar un bon cabàs d'espart, una picola, una pala i una llegona, i se'n va anar a peu camí de la serra del Cabeçó d'Or.
No sabem si trobaria o no el tresor, o què hi va passar. Però la veritat és que un bon dia el tio Roc aparegué per Alacant amb camisa nova, levita i noves també les botes de cordons. Anava vestit de senyoret. Ja era ric el tio Roc. El llaurador recobrà les seues terres de sempre i s'instal·là a viure a Alacant. Ara ja era un senyoret. Viatjava, gastava, donava i jugava. Ben prompte es va fer habitual del casino de la ciutat. En poques paraules, adquirí tots els usos, costums i vicis dels senyorets, fadrins i desfaenats. Una de les afeccions del tio Roc era la caça, i ben prompte tingué una bona colla d'amics amb els quals anava als millors llocs, on els ànecs eren abundosos, la marjal, els tirassos i totes les llacunes que aleshores hi havia per la platja de Sant Joan. Però, un dia de tants, el tio Roc anà a cacera amb un senyoret d'aquestos que mai en la seva vida no havien fet altra cosa que passejar-se i gastar. Quan tots dos eren enmig del canyar espès, alçà el vol un parell d'ànecs. L'amic del tio Roc, sense pensar-ho dues voltes, va disparar i un d'aquells tirs ferí mortalment el llaurador. El tio Roc restà estès enmig de l'aigua al temps que els ànecs, espantats, fugien cap a les marjals veïnes. La maledicció de la princesa Mora s'havia complit, pot ser. Rondalla pertanyent al llibre de Joaquim González i Caturla, Rondalles de l'Alacantí, contes populars, col·lecció Aljub.